Aquí, perquè... Com comença? Un, dos, tres, et. Una de les característiques més destacades d'aquesta comunitat i de totes les altres comunitats gitanes és la importància donada a la música, ja sigui música gitana, flamenco o rumba catalana. Música és el camí. La manera que tenen d'aproximar la música és molt semblant a com es fa a les comunitats orientals, considerant la música com un tot. Pues per mi crec que la música és el millor que s'hagi pogut inventar i que hagi pogut crear Déu, perquè és alegria, és una cosa que s'expressa, que tal se pot... és alegria, i te pot parlar de moltes maneres. Una cançó pues, té molts significats i és tot, és alegria i harmonia, i tu passes bé. Con la música caribeña y el piano fue a los 11-12 años y en casa siempre había mucha música y la familia en las cuerdas y esto, y ahí fue todo, y a partir de ahí pues me he dedicado al piano. Y un trocet de mar de plata y una mica de rico que amargui l'esperança y la força que du al vent. Sexta mar de plata. És una manera d'expressar-te de cara al públic, no? Els sentiments de cadascun i el que és cadascú, no? Nosaltres som gitanos i s'expressem tocant rumba. I és el que ens agrada més, i de petitets i de tota la vida ho hem fet, no? I és una manera d'expressar-te pues, davant de la gent i saber que estàs fent tu algo. I és molt senzill, és expressar-te en rumba.